dues maneres econòmiques de deixar el cotxe a l'aeroport, reservant amb l'APP Wismart Park tant per curta com per llarga distància. Si marxeu un cap de setmana o un pont de 3 dies, l'opció més econòmica és el servei Wallet de Wismart Park. Costa 16 euros 24 hores, 23 euros 2 dies i 25 euros 3 dies. Reserveu amb l'APP, aneu al punt de trobada de l'aeroport a l'aparcament express de les sortides, ells s'endonaran el vostre vehicle, el guardaran i us el tornaran el dia que arribeu. Si marxeu més de 3 dies, agafeu l'abonament de trasllats. Costa 42 euros per 5 dies, 48 una setmana i 50 euros per 10 dies. El cotxe es deixa a l'aparcament del centre comercial de Vilamarina de Viladecans. Teniu l'opció de deixar les claus o endur-vos-les. Des d'aquí us portaran en 10 minuts fins a l'aeroport. A la tornada heu d'avisar quan hàgiu recollit l'equipatge i llavors el conductor vindrà cap a l'aeroport i us tornarà a esperar a les portes de sortida. Us acostarà de nou fins a l'aparcament del centre comercial Vilamarina i us entregaran el vostre cotxe. Si encara no us heu descarregat l'APP de Wismart Park, ho podeu fer ara i us regalaran 5 euros si us registreu amb el codi. El món ens espera.